El 6 d'octubre, vet aquí que vàrem fer igualment doncs, tota la mobilització i la preparació, que hi va haver una reunió que va ser el mes d'agost. En aquí s'ha de fer constar que si no hi ha armes no baixem. I llavors vam anar a veure els badies. En Badia Gran li diu: nosaltres creiem que d'armes n'hi hauran i que segurament no les tindrem a les mans fins a l'últim moment. El cas és que hi hagi la disposició de jugar-nos-la de debò, perquè és el moment de Catalunya. I realment hi vam ser-hi. També ens va dir que fotéssim amb bombes a tots els ponts, allà aquells forats que hi ha sota els ponts de sortir l'aigua, hi ha una granada a tot arreu. En bordes se fot els ponts en l'aire i després en el ferrocarril igual, i esperar-nos per baixar cap a Barcelona. Com que fins que va haver parlat amb companys que van ser a les 8, no era l'hora de baixar o de saber-ho, llavors hi va haver una reunió on hi havia els estats catalans de la CNT, o sigui, els de l'Aliança, els en Peiró, i aquests ens van convocar. I llavors allà vam marxar i va dir que vindrien a buscar-nos uns autocars. Els autocars no venien i van marxar a peu fins a Masnou. Quan vàrem arribar a Masnou, a la nit, que vaig quedar adormit sobre una cadira i que quan em vaig despertar clarejava, i llavors me'n vaig en aquest casino que encara hi és, de davant de l'estació de Masnou. Llavors vam baixar avall, i quan havíem passat de Badalona hi havia uns controls, que no, que s'han rendit, que no, que s'han rendit. I llavors vàrem recular i vàrem estar a Badalona a esperar instruccions. Les instruccions d'on hi havia, que llavors ens vam anar a la muntanya, jo vaig estar 3 dies a la muntanya, I vam colgar les armes